Bones, com esteu? Cinquè programa des de casa. El temps va passant i de moment seguim confinats. I precisament aquesta setmana hem volgut parlar del mercat laboral, del treball i d'aquelles professions que ara ens estan fent parlar. Nosaltres ho tenim tot preparat. I vosaltres, comencem! Aquests dies parlem molt de serveis essencials, qüestionem fins i tot quins han de ser i ens referim a professions que fins ara, en molts casos, ni teníem en compte. No només estem valorant i veient com imprescindibles els sanitaris, que ja en vam parlar en una altra ocasió, sinó que també ho fem amb persones que, per exemple, netegen carrers, els hospitals, les caixeres i els caixers de supermercats, els i les responsables de productes d'alimentació o els repartidors de paquets, entre molts altres que podríem dir. I precisament d'això avui en volem parlar amb en Ferran Mané, director de l'Observatori de Treball de la Universitat Rovira i Virgili. Molt bon dia. Hola, bon dia. I també amb en Jordi Salvat, periodista d'aquí del Camp de Tarragona, que ja hem parlat amb ell diverses ocasions. Molt bon dia, Jordi. Molt bon dia. Primer de tot, una mica la pregunta que estem fent a tothom aquests dies i obligades. Com esteu vivint aquests dies, Jordi? Home, estem vivint amb una barreja d'excepcionalitat, una certa por, una certa, doncs això, d'adaptar-se a aquesta situació nova, de viure, doncs, amb això, amb una amenaça real, com és un virus, que, doncs, en alguns casos pot resultar mortal, sobretot per la gent de més edat, i que ens ha canviat la vida amb tot el tema del confinament, d'estar-nos a casa i sortir a l'exterior per lo imprescindible. Jo mateix surto màxim un parell de cops a la setmana per comprar, fer lo bàsic, descomptant com vaig a tirar la brossa, que és acusat del carrer i no ho conto, però ens ha canviat molt la vida i a nivell professional, doncs, també ens ha afectat, que és un cas en podem parlar més endavant. Ferran, com ho estàs vivint tu? Bé, com estava dient ara el Jordi, és un canvi vital i, per tant, en aquest sentit, adaptant-nos de la manera que podem, a més, cadascú amb les seves realitats familiars. És diferent tindre nens a casa que estar sol. I després, a nivell professional, intentant respondre a aquests reptes i d'alguna manera, posant una nota positiva, bueno, positiva, optimista, aprenent d'aquestes circumstàncies que ens trobem, que d'alguna manera poden, no sé si marcar un futur, però sí obrir unes possibilitats a nivell específicament laboral que poden també ser interessants. Ara, de les realitats familiars segur que en podríem parlar molt. M'hi dona per un altre debat, perquè aquests dies estem veient moltes coses, però ara estaves parlant a nivell professional i al principi ho deia, aquests dies la crisi ens està ensenyant a valorar feines que fins ara no teníem tant en compte. Ho veieu així, Ferran? Bé, això acaba sent una mica, si em permets, una pura lògica d'oferta i demanda, oi? Al final, qualsevol feina respon a una necessitat que existeix i, en aquest sentit, la necessitat ha augmentat respecte a algunes feines que han esdevingut més importants per qüestions sanitàries o de necessitats de la població i, per tant, efectivament, i no crec que les valorem més, sinó simplement que en les circumstàncies que es trobem tenen més utilitat o una utilitat específica. Jordi? Sí, per exemple, que el món de la salut és un àmbit que el valoraven quan l'havíem de fer servir, que afortunadament la majoria de gent és de forma molt excepcional. Quan, doncs, algun familiar o nosaltres mateixos els passàvem pel sistema sanitari era quan notàvem, doncs, l'entrega i la feina que van aquestes persones. Però ara, clar, ara les tenim a primera línia i les veiem dia a dia per la televisió. I són feines que ara veiem, doncs, que igual no han estat prou valorades, sobretot a nivell de les retallades que hi van haver, de com s'ha reduït
doncs, el sistema sanitari en els últims anys. I ara ho veiem que igual anem justos. Per què? Perquè s'han retallat llocs de treball, s'han retallat materials, s'han retallat equipaments, s'han retallat llits d'hospital, i és una cosa que igual després d'aquesta crisi és potser el que ens sortirà. Però altres feines també. La gent, per exemple, que està a peu de carrer, per exemple, la gent que neteja els carrers, que neteja els contenidors, que ara desinfecten. Són gent també que està a peu de carrer. Els policies, clar, els policies, veiem que n'hi ha molts que estan, policies, Mossos d'Esquadra, que estan afectats pel coronavirus. Per què? Doncs perquè estan a peu de carrer, estan doncs, controlant, estan doncs, en contacte amb gent potencialment malalts, i veiem això, que n'hi ha molts que estan de baixa i fins i tot algun que malauradament doncs, o està a la UCI o fins i tot ha mort. No sé si és aquesta imatge de veure que no hi ha professions que siguin millors i pitjors, sinó que tothom té una funció, Jordi. Sí, tothom té una funció, és que això ho veiem. I el que estem veient també, el tema del teletreball. Això del tema del teletreball se n'està parlant molt. Jo fa 8 anys que faig teletreball, per tant, no em ve de nou. A mi potser a nivell de rutines diàries és perquè abans, quan feia teletreball, estava sol a casa i ara, en canvi, estic acompanyat. Però sé que hi ha molta gent que està descobrint el teletreball i que abans anava a una oficina, tenia uns horaris molt delimitats, unes rutines també molt delimitades, i ara, en canvi, treballant des de casa. Quan parlo amb gent que fins ara no feia teletreball, el que em diu és treballo més que abans. Per tant, això de la bicoca aquesta, estar a casa, treballar des de casa, no vol dir que treballis menys. Vol dir que treballes diferent i pot ser que treballis més. Per què? Perquè, doncs, perquè entre cometes, estàs més disponible, més hores. Que també això s'uneix també amb les circumstàncies actuals, també, que segons quines feines, doncs, clar, doncs, és més complicat treballar en un horari més concret i la jornada es pot allargar. I és això, el tema, una de les incògnites és quan passi tot això de tota la crisi, si tot el tema del teletreball ha vingut per quedar-se en alguns àmbits, i en àmbits no pot haver teletreball per lògica pura. Si ara hem de, per exemple, s'ha de canviar el reactor de la central nuclear, no es pot fer des de casa. A Cascó, doncs, hauran de treballar amb un terç de la plantilla, però hauran de treballar allà in situ. Però sí que moltes feines es poden fer des de casa, amb teletreball, i crec que hi ha avantatges molt grans. Per exemple, parlem molt de la contaminació. Si tota aquesta gent que dia a dia va amunt i avall amb el cotxe, o transport públic no tant, però hi ha molta gent que va amb el cotxe amunt i avall, perquè les comunicacions aquí al Camp de Tarragona són les que tenim, si tot això ho eliminem, ho reduïm molt, doncs podem reduir la contaminació, per exemple. Ara, potser, això sí que el dubte és si les estructures de moltes empreses estan preparades per treballar d'aquesta manera, per treballar per objectius, que és el teletreball, bàsicament es resumeix en treballar per objectius. Que no tot el tema presencial, que hi ha molts caps d'empresa que el que valoren no és que els treballadors compleixin uns objectius, sinó que estiguin moltes hores treballant en una mateixa feina. Uh-huh. Ferran, tu com ho veus? Bé, ho ha plantejat molt bé. La veritat és que, especialment aquest darrer aspecte, és evident que hi ha feines que no poden estar subjectes al teletreball, però tota la part més, diguem-li, de gestió, fins i tot en molts sectors, podíem dividir entre la part més productiva, per exemple, quan estem a la fàbrica. Fins i tot m'atreviria a dir que en l'exemple que ha posat del reactor de la central nuclear hi ha una part de gestió, de control, etc, que podria ser perfectament feta des de casa. Per tant, potser més que produccions, hi ha funcions dins de les empreses, dels sectors, que són susceptibles de ser, diguéssim, desenvolupats en un entorn no estrictament de l'empresa. Però jo crec que el darrer aspecte que ha comentat de dir com s'organitza la funció de control, la funció de en certa mesura, direcció de la feina de la gent, que a vegades tenim aquesta idea, bé expressat també, aquesta idea una mica estrictament de control. Però sovint també passa que el que et dona l'organització és una via de portar la teva feina en una direcció determinada, de coordinar amb els companys, etc. Aquestes funcions, a vegades treballar sol
que t'has d'autoorganitzar, que t'has de coordinar amb els altres d'una manera diferent. Són els grans reptes. Jo us ho he de dir perquè ho estic veient des de la meva perspectiva personal, que jo també fa molts anys que treballo des de casa ben sovint, perquè tinc una feina que en algunes dimensions és molt individual. Si escrius un llibre, doncs els escrius tu. En aquest sentit vas fent, no? Però clar, quan, en el moment en què estàs treballant amb un equip, t'has de coordinar, estàs en un projecte de recerca i has de treballar amb els altres, en el meu cas, i en el cas del dia a dia d'una empresa, això has de marcar uns objectius, que tots han d'anar amb aquests objectius. La funció control és una, però també la funció coordinació, cooperació, tindre a més uns objectius ben definits i que vagin complint-se. Aquesta funció és la que jo crec que és un repte més gran per a les empreses per traslladar part del procés productiu des de l'espai comú de l'empresa a un espai individualitzat de cadascú. Sí, molt interessant el que esteu comentant, però també no sé si podem dir que el teletreball és fins a cert punt una mica perillós en el sentit de que, una, ara el Jordi comentava, pots fer encara més hores de les que es fas habitualment perquè estàs a casa, i l'altra, la diferenciació aquesta entre espai privat, espai de treball. Ferran, com ho veus? Sí, sí, és clar, és un altre paradigma, diguéssim, de com enfoquem el treball. Evidentment, els espais tenen una importància. En aquest sentit, com deies, no és el mateix treballar en un espai laboral on concentres tota la teva atenció en el que estàs fent en aquell moment. Crec que això ajuda. Treballar a casa, has de autoimposar-te, has de tenir una disciplina a diferents nivells que a la feina. Hi ha mecanismes que t'ajuden. Per tant, aquest és un element important. I l'altre, repeteixo, saber acotar el que és feina i el que és vida personal, que amb la barreja de l'espai i del temps entre els dos, d'alguna manera, ho fa més difícil. Jo crec que és un repte personal. Que d'altra banda, bueno, són aquest tipus de reptes que el que simplement impliquen és processos de, si vols dir-li, prova-error o processos d'acostumar-se. La pregunta clau és en quina mesura això beneficia tant a les empreses com als individus i, de fet, com s'ha insinuat abans, en darrera instància també a la societat. Aquesta barreja de beneficis per cada un dels tres nivells, individu, empresa, societat, és la que acabaria determinant si val la pena entrar a fons amb aquesta discussió de traslladar més activitat productiva individualitzada cap al teletreball. Jordi? Sí, el que hem vist ara en aquests dies que portem de confinament són el que jo podríem dir oficines de campanya. Si hi ha gent que ha hagut de muntar l'oficina, el menjador, a l'habitació del nen. Ahir parlava amb un alcalde d'aquí, de la zona del Camp de Tarragona, que ha tingut de muntar-se els seus despatx a l'habitació del nen, per exemple. Coses d'aquest tipus. Clar, quan ja la cosa es fa més diríem, més, ja no és provisional, sinó que és més fixa, sí que t'has de crear un lloc de treball, un despatx, fer-te una mica teu, perquè és una manera també d'això, de crear un hàbit, de crear un espai, doncs, que és el lloc de treball. El tema dels horaris també, el tema de les rutines, es diu molt, En aquests dies ha sortit molta gent que en parlava, vull dir, òbviament, encara que estiguis a casa, no treballis en pijama. Dutxa't abans de treballar, coses d'aquest tipus. Que un dia no ho facis, no passa res, però que per sistema, doncs això, doncs treballis davant de l'ordinador amb pijama, ja em dutxaré i esmorzaràs malament, doncs no, has de fer unes rutines com si tu fos el teu lloc de treball. Ara, cada persona és diferent, també. Hi ha gent que li costarà molt més concentrar-se i hi ha gent que menys i que pot fer una feina, doncs igual, mira, si tens nens per casa, doncs es pot concentrar més, i hi ha gent que és impossible que pugui concentrar-se. Però jo crec que és això, que si el teletreball ve per quedar-se amb molta gent, que fins ara no ho feia, doncs evidentment que haurà de canviar les rutines que tenen aquestes setmanes de confinament, que són setmanes, doncs, que
que tot està fent una mica de forma això provisional, de forma sobrevinguda. Mm-hmm. Estem parlant ara del teletreball, però abans el Jordi, per exemple, comentava feines com policia, com el sector sanitari, altres feines que estem com donant-li més valor. I comentava també el tema de les retallades. No sé si tot això és una oportunitat, abans que al principi de tot en Ferran parlava d'oportunitats, per fer una mica de revisió del mercat laboral, Ferran. Jo amb això me permeto, veient la, diguéssim, no sé si interpreto bé la teva pregunta, en el sentit de dir si aquestes feines han estat més o menys valorades o si aquestes feines tenen, per exemple, un sou adequat o... A veure, jo crec que en aquest sentit el Jordi ho ha expressat molt bé. En el moment en què una cosa la necessites més, la valores més. Bé, això és quasi bé, diria, el mantra del mercat, no? És a dir, els mercats funcionen a la mesura que allò que ofereixen té interès. Val? Però també el valor de les coses és, en un principi, si té interès o no, i però després, quin és el cost en si de produir-ho? Val? Costa en el sentit, per exemple, quant de temps necessites per aprendre a fer aquelles tasques, per aprendre a fer aquelles funcions. I per tant, en aquest sentit, jo crec que potser posa de relleu una dimensió d'algunes d'aquestes feines que potser no era tan no estava tan present en el nostre imaginari com podia ser el risc, fins i tot el risc vital, no? de poder quedar enfrontats a situacions que poden provocar fins i tot la teva mort. En aquest sentit, és cert, però jo crec que no hem de treure de context les feines en si, bé, què són, no? Que clar, aquí trem una discussió, que no sé si tenim temps o ganes, de que com valorem les feines, és a dir, perquè unes feines tenen una consideració social tan elevada i unes altres, doncs potser no tant. No? I en aquest sentit, jo crec que és això, és valorar l'esforç que fa la gent perquè determinades persones, perquè el fan en unes condicions complicades i, d'altra banda, amb un grau d'intensitat molt elevat, però, d'altra banda, jo no sé si estic massa d'acord amb ara situar que hem menys valorat certes professions, etc, perquè, bueno, jo crec que no. Uh-huh. Jordi? No, és això, a veure, professions, clar, també estem en un moment que estan naixent moltes professions, estan, doncs, altres professions que estan quedant enrere, que estan eliminant-se. Però, clar, hem de tindre clar que sí, que hi ha professions que, igual pel grau de preparació que han de tenir i per la feina que fan i el risc que tenen, doncs, que igual estan mal pagades. Doncs, avui, és que, clar, una infermera, per exemple, té un sou i, clar, en aquest moment veiem que el risc que corre és elevat. Vull dir, estem veient que hi ha, doncs, gent del personal sanitari que està directament morint. Vull dir, hi ha un tant % de gent que agafa el virus amb una càrrega viral molt alta i té la mala sort, doncs, de desenvolupar una pneumonia, d'acabar l'UCI i, doncs, potser acabar morint. Doncs potser sí que aquestes professions, doncs, que han estat potser molt maltractades amb el tema de les retallades, doncs s'haurà de fer una revisió. Però, clar, també entrem en un panorama futur que, clar, que vindrà una crisi econòmica i, per tant, serà molt, molt difícil també. Si tu vols això, posar més diners a una banda, els hauràs de treure d'una altra. De quina altra banda els treus? Per tant, és que s'acosten anys bastant complicats amb aquesta banda. Però el que està clar és que si doncs, la pandèmia del coronavirus s'allarga i també ens hem de preparar per l'arribada de noves pandèmies, com molts experts hi apunten, doncs haurem de dimensionar d'una manera diferent el nostre sistema sanitari. Però és el que dic, si hem de posar més diners a la sanitat, els haurem de treure d'una banda. De quina banda els traiem? El tema de residències de tercera edat, també hem vist que hi ha problemes en aquest sector. Però que si hem de començar a posar diners en aquests sectors, els haurem de treure d'uns altres.
Ara has parlat de futur, Jordi, abans ho ha fet el Ferran, i per anar acabant, com veieu aquest futur parlant des del punt de vista laboral, Jordi? Jo el futur, ell parlava amb una companya de la professió i jo m'apunto a la seva tesi, que és mirar el dia a dia. O sigui, fer una mica com els entrenadors i els jugadors de futbol, anar al dia a dia, perquè mirar molt el futur, això que diuen, igual ja d'aquí a l'estiu haurem d'anar a la platja per torns, de concerts no n'hi haurà fins aquí qui sap quan. Doncs més val no plantejar-se el dia a dia, és a dir, plantejar-se, doncs, igual d'aquí 15 dies, doncs, si la cosa va bé i no hi ha un rebrot, podem començar una primera fase de subconfinament. Igual els nens poden sortir una hora al carrer o tu pots sortir una hora a córrer. Jo crec que hem d'anar molt, molt al dia. I amb el tema laboral, home, és complicat. I en el meu cas personal, doncs clar, hi ha molts clients que han quedat totalment, la feina que faig per ells ha quedat totalment parada. M'haig de centrar en altres, però sé que tindré una merma dels ingressos a final de mes. Per tant, què és? És això, és doncs, intentar gastar menys, intentar buscar oportunitats, nous clients i les feines que tens, fer-les el millor possible perquè tinguin endavant. Però sí que, almenys en el món comunicatiu, venen, i periodístic, venen èpoques complicades. Més que veure l'aturada de la inversió publicitària, que ha estat molt, molt bèstia i molt gran. Veurem. I en altres sectors també veurem com va tot el tema amb el sector restauració, el sector comerç, són sectors que patiran molt quan hagin de tornar a engegar la maquinària. Per tant, aquí potser és on les administracions hauran realment de posar-s'hi bé, perquè fins ara jo sí que soc molt crític amb les mesures que s'han pres. Vull dir, a veure, és a dir, el que hem fet el govern, diríem, dels autònoms, les quotes, aquest tipus d'impostos, d'endarrerir-los, la pilota la llences cap endavant, però la pilota tornarà a caure enmig del camp, l'hauràs d'agafar. I la situació econòmica de molts autònoms aquí 3-6 mesos serà pitjor que l'actual. Per tant, aquí sí que els governs s'hauran de posar forts per intentar doncs, trobar una solució a aquesta situació i poder reactivar l'economia un cop comenci el desconfinament. Ferran? Sí. No puc si no estar d'acord amb el que diu el Jordi en termes bàsics. Jo crec que hi ha dos elements. Hi ha una manera d'entendre aquest moment és que hi ha hagut una mena de, si vols dir-li, xoc extern, imprevist, i que ha afectat a una estructura que més o menys funcionava i, per tant, la primera idea és dir, anem a superar aquest moment per retornar on érem, que podíem sentir-nos més o menys satisfets. Aquest ha sigut el raonament que s'ha aplicat. I en aquest sentit, el que s'ha dit és, anem a finançar aquest període, val? Per poder després tornar a la normalitat i ja està. El que apuntava el Jordi, clar, és un altre concepte. No és només es tracta de finançar, és a dir, jo ara no tinc els recursos, però com els obtindré en el futur, doncs ja simplement traspassem aquest present al futur i al futur ja ens posarem al dia. Aquest és el concepte de finançar un període. L'altre concepte és dir, no, simplement, no és que vulgui traslladar la situació, és que la situació me genera un problema que jo no seré capaç de recuperar-la en molt temps. Llavors, no es tracta estrictament de finançar, sinó es tracta de completar en un sentit de dir jo necessito diners, no necessito que... Si necessito ingressos, no necessito que m'aplacis despeses. Val? I aquí és on jo crec que ara estan començant crisis sanitàries, crisis financeres, tot això, no teniu la sensació que està esdevenint una norma en comptes d'una excepció? I aleshores potser la reflexió és, no hauríem de tenir la nostra societat, economia, les nostres institucions preparades per aquestes circumstàncies excepcionals que esdevenen la norma? Potser la meva darrera reflexió respecte a com afrontar, com a des de perspectiva econòmica i social,
Doncs ens quedem amb aquesta darrera reflexió, que segurament donaria per fer una altra tertúlia llarga, més llarga que aquesta. Moltes gràcies, Ferran, director de l'Observatori de Treball de la Universitat Rovira i Virgili, i també moltes gràcies, Jordi Salvat, periodista, per atendre'ns un dia més. Un plaer, com sempre. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i ànims a tothom.